Alguna vegada has tingut un problema en realitzar una compra? Has sentit no ser tractat correctament o que el producte no correspon amb el que el venedor t'ha dit? De vegades, quan compres en una botiga física, realitzes una comanda telefònica o adquireixes un producte o servei per internet, pots tindre la sensació que el tracte no és l'adequat o el producte pot ser defectuós. Sempre és important intentar arribar a un acord amistós amb el venedor, per escrit, millor per e-mail o burofax, però no sempre resulta possible. Recorda que en aquells casos, com a consumidor no estàs sol. L'OMIC pot ajudar-te. I què és l'OMIC? És l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, servei públic i gratuït que ofereix l'Ajuntament del Campello als seus ciutadans, on et poden assessorar i informar sobre els teus drets com a consumidor, així com mostrar-te les diferents opcions existents per a resoldre el teu problema, tramitar la teua reclamació, queixa o denúncia. Quina és la diferència entre reclamació, queixa o denúncia? En la reclamació es fa constar la teua no conformitat amb el producte adquirit o el servei contractat. Sempre porta aparellada la sol·licitud d'un import, bé per al seu reembossament o per a la seva anul·lació. Amb una queixa fas constar el descontent, malestar amb el producte, servei o tracte rebut. No hi ha incompliment de la llei. En aquesta no reclames import de cap mena. D'altra banda, la denúncia és necessària quan hi ha fets constitutius d'una possible infracció en matèria de consum. És important saber que l'OMIC no és competent en assumptes en els quals el reclamant i el reclamat són empreses, tampoc quan tots dos són particulars, ni quan intervinga un organisme públic. Només és competent quan es tracta d'un particular enfront d'una empresa. Com posar-te en contacte amb l'OMIC? Amb sol·licitud de cita prèvia, per telèfon, telefonant al 965 63 70 00. Via e-mail a través del correu omic@elcampello.org. Presencialment en la plaça Canalejas número 6, planta baixa, edifici de la biblioteca. Una vegada exposat el problema, per a procedir a tramitar la teua reclamació, serà imprescindible que emplenes el nostre imprès de reclamació que consta de 6 apartats. 1. Reclamant. És la persona que va realitzar la compra, o que conste com a titular de la factura o contracte. 2. Reclamat. És l'empresa a la qual es reclama. Les seues dades estan en el contracte o en la factura. 3. Fets. És el que t'ha ocorregut. Escriu-ho de manera cronològica, donant resposta a les preguntes següents. 4. Pretensió. És el que vols aconseguir. Per exemple, l'anul·lació o devolució d'un import en euros. 5. Documentació a aportar. Són tots els documents que proven els fets que al·legues. 6. Signatura del o de la reclamant. Important, no has d'oblidar signar la reclamació. Recorda que per a reclamar, compres el que compres o contractes el que contractes, OMIC el Campello.